Avui, per aquest confinament que s'està fent una mica llarg, la veritat, et tinc un conte preparat. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. És hora d'anar a dormir? Ens mereixem descansar? És veritat que estem tots una miqueta estressadets amb el confinament i crec que més que mai ens mereixem aquest moment de calma, de tranquil·litat, de baixar estrès, de baixar tensions i poder descansar profundament aquesta nit. Doncs, abans de començar, el que et demanaré és que relaxis el teu cos, que agafis els braços i els deixis anar i que movem una miqueta les nostres espatlles. Una miqueta cap enfora i una miqueta cap endins. Ara et demanaré que amb molta suavitat movem una miqueta les cervicals al nostre coll, d'esquerra a dreta, una miqueta només, No cal fer el moviment sencer, sinó un cercle molt petitonet i molt a poc a poc. Molt a poc. I quan arribem, farem mitja volta. I molt a poc farem el nostre segon gir. Però molt suau. Aquesta zona és molt delicada. Sí? Doncs, ara que ja ens hem situat, que hem baixat estrès, començo a llegir. El conte es titula, o la faula es titula, La granota i l'escorpí. De fet, jo en el zodíac sóc escorpí, és el meu signe. A la vora d'un gran riu, un escorpí caminava nerviosament, buscant la manera de travessar a l'altra riba. De sobte va arribar una granota. Hola, granota, voldries carregar-me l'esquena per poder creuar el riu? Sóc un escorpí, jo no sé nedar, li va preguntar l'escorpí. Que et dugui a la meva esquena? Va contestar la granota. Ni pensar-ho. Et conec i si et duc a la meva esquena, em picaràs, em mataràs i moriré. No ho faria, replica l'escorpí. Que no veus que si et pico t'enfonsaràs a l'aigua i que jo, com que no sé nedar, també m'ofegaré? No tindria sentit picar-te, perquè seria matar-te amb el meu verí i matar-me a mi mateix, perquè al tu enfonsar-te i jo no saber nedar, caurien al mateix destí que tu. Els dos animals van seguir discutint, parlant una bona estona, i l'escorpí es va mostrar tan insistent que la granota finalment va acceptar. El va carregar sobre la seva lliscosa esquena. Ell s'hi va agafar i van començar la travessia. Arribats enmig de la corrent del riu, va passar una cosa que no sé si te l'esperes o no, i és que l'escorpí va picar la granota. Sí, li va injectar verí. Aquesta va sentir el verí mortal com s'estenia pel seu cos i mentre s'ofegava i amb ell de l'escorpí li va cridar. Veus? T'ho havia dit. Però per què ho has fet, escorpí? No puc evitar-ho, va contestar l'escorpí abans de desaparèixer entre les aigües. És la meva naturalesa. I així va ser com tots dos animals es van enfonsar i morir en el riu. Moralina. Moltes moralines, jo podria dir. Una moralina és que és possible canviar la nostra manera de ser. I tant que és possible. Però requereix molt d'esforç i molt de treball. Perquè la nostra naturalesa a vegades mana i ens fa fer actes que potser no haguéssim volgut fer.
L'altre també seria que escollis bé amb qui et confies, perquè en aquest cas la granota va ser confiada i confiar en un escorpí que la seva naturalesa és injectar verí per matar les seves preses i sobreviure, doncs potser no era l'escorpí l'animal indicat per confiar en ell. I poden haver-hi altres moralines que te les deixo pensar. Però ara et desitjo que tinguis un molt bon descans i una molt bona nit. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.